Vaig enfeinada. Mira, Victòria, jo no sé si aquesta... Ai, ara m'he tornat a enredar. Cadeneta. Sa cadeneta. Si ho diu malament, la Nini m'arrenyarà. Aquesta cadeneta m'està sortint d'aquella manera. Bueno. I d'aquí, com continuam, això? Pues mira, podies seguir fent-ho ratllos o quadrats. Mm-hmm. O triangles, que també hem fet a vegades triangles, podria dir, pots inventar tot el que vulguis. I tu me vols dir que de so pot quedar de so tan polit? Bueno, sí, si perneges un poc, sí. Ja ho sabeu, si pernejam, veus quin col·laborador més guapo que tenc, aquí en Messi, en Xavi. Categoria. Xavi, tu t'ho has mostrat a fer també, o no? Sí. Sí? I què t'han mostrat avui? Com... Pues que agafes unes estires, una bossa qualsevol... Bosses reciclades, eh que sí? Perquè aquí a Sant Lluït les bosses no són fems. Tot s'utilitza per fer aquests parasols xulíssims, és bo? Sí. Mirau, i veniu per aquí, perquè aquí tenim en Pepi. Pepi, tu fas així de pam llarg. Sí. De pam llarg. Podeu fer aquí imaginació del poder. Cadascú fa el seu, el que li agrada. Uh-huh. Duis molt de mesos fent això, o no? Jo molt poc. Molt però poc. Les senyores... Fa molt de temps que ho fan. Idò, veniu cap aquí perquè mirau. Per aquí tenim a dues joves. Tenc entès que vostè ha fet dos parasols de 2 metres cada un. Però... 2 metres i mig. 2 metres i mig. No mos deixen mig metro perquè quasi res, eh? Sí, sí, sí. I escolta, i això ho havia fet mai o no? No. I que li ha agradat? Molt. Una cosa nova, es veia diferent. Sí, sí, sí. I ara tornaré a armar. Ho tornarà a armar, ja ho té. I això no ha acabat. Avui ens han muntat aquesta paradeta perquè nosaltres ho veiéssim, sempre jo crec que això ho armareu tot l'estiu, o no? Sí. Mai, per què no, eh? I aquesta iniciativa, mirau, veniu per aquí, també ho feim amb begues de llana, també es fa. Sí. Aquesta iniciativa que ha nascut d'un poble de Bont... D'Extremadura, Valverde de la Vera. I aquí ha anat a copiar una gran iniciativa. És que les coses guapes s'han de copiar-les. Clar que sí, exactament. Les polides s'han de copiar. Aquí quedam amb aquest ranxet tan polit de dones i fietes que estan fent aquests parasols que aquest estiu taparan els cos d'aquí, de Sant Lluís.